Aquest dijous s'ha arribat al rècord d'alumnes confinats. En total, 111.786 alumnes a tot Catalunya, 18.000 més que ahir dimecres. Ara bé, els canvis de protocol fan que actualment només hi hagi 181 grups confinats i 7 centres educatius tancats. Al Baix Camp i al Priorat actualment hi ha 3 grups i un centre confinats de les 160 llars, escoles i instituts que hi ha al territori. I aquests només afecten els municipis de Reus i Riudoms. De fet, el mateix conseller de Salut assegura que si no s'hagués modificat el protocol escolar, a hores d'ara hi hauria uns 600.000 alumnes positius. Per tant, estem parlant de que hi hauria pràcticament 6 vegades més d'alumnes a casa. Si confinéssim un grup quan tinguéssim un nen o una nena positiva, doncs pràcticament més de 600.000 nens i nenes estarien avui. Estarien durant aquests dies, haguessin estat confinats. O estarien ara confinats. També, diguem-ho clar, un problema de conciliació, un problema molt complicat a la nostra societat. Per tant, aquest de 5, de 1 a 5, que dificulta la gestió, certament la dificulta, però també afavoreix aquesta presencialitat. Una situació preocupant que no s'havia vist en cap de les 5 onades prèvies de la pandèmia i que, òbviament, també afecta el professorat. Segons les últimes dades facilitades pel Departament d'Educació, aquest dijous ja són més de 8.000 els docents confinats. I això comporta que ja s'hagin superat els 8.000 docents substitut. De fet, en el que portem de setmana, Educació ha nomenat prop de 3.000 docents per cobrir aquest allau de baixes, dels quals 259 s'han desplaçat fins al Camp de Tarragona.